La construcció en fusta va guanyant cada vegada més i més terreny. És per això que Fustec no para de construir cases arreu del territori català. En aquest vídeo farem uns quants quilòmetres per tota la geografia per veure diverses obres en diverses fases. Des d'aquesta, que està en el muntatge de l'estructura, fins a cases completament acabades. Comencem! Som al Vallès Oriental. Aquesta estructura, muntada en només 3 dies sobre un terreny lleugerament inclinat, deixa veure els volums d'aquesta casa de 177 metres quadrats. Una planta baixa amb menjador, cuina i estudi i una planta superior amb les habitacions, tot distribuït amb una escala central. La casa es completa amb una coberta inclinada i és obra de l'arquitecte de Fustec Pep Carrera. És un projecte claus en mà on Fustec s'encarrega absolutament de tot. Un altre projecte claus en mà, i també al Vallès, és aquesta casa de 200 metres quadrats dissenyada per Enric Ballbé. Com es pot veure, només queda fusta vista al porxo, mentre que la resta està coberta amb sate i acabada amb 2 colors diferents. L'eficiència natural d'una casa com aquesta està complementada amb una instal·lació de plaques solars que la farà molt autònoma energèticament. I no ens movem del Vallès ni de municipi per tornar a aquesta casa que ja vam visitar l'estiu passat. Aleshores la vam veure en fase de revestiments. Ara ja tenim una casa de 130 metres quadrats completament acabada on només falta fer el jardí. Fustec s'ha encarregat de tot, inclosa la piscina a la part frontal. El disseny és de Quadrat Architects i d'Art Arquitectura. Els seus propietaris ja hi viuen i ens han dit que aviat acabaran la part exterior. També ens han convidat a visitar-los un cop ho tinguin tot llest. I ara ens n'anem al Pla de l'Estany, a visitar aquesta petita joia de 140 metres quadrats. L'ha dissenyat en Pep Carrera i ja té els exteriors acabats. Un dels grans atractius de la casa és el seu interior, encara en fase d'acabats. Una sala d'estar de doble alçada coronada per un embigat de fusta a la vista i una estufa al mig li donen un encant especial. Esperem veure l'acabada ben aviat, quan Fustec ja hagi lliurat les claus als nous propietaris. Acabem la nostra ruta al Ripollès, on trobem aquesta casa de muntanya de 180 metres quadrats i construïda a 1.100 metres d'altitud. Està distribuïda en una sola planta i projectada amb uns grans finestrals mirant al sud i unes vistes espectaculars. Les finestres comparteixen protagonisme a l'interior amb 2 poderoses encavallades d'estil contemporani amb un aire tradicional. XC Arquitectes és l'estudi responsable del projecte i Fustec també s'encarrega de tot, claus en mà. Les obres van començar al setembre i s'acabaran cap a l'estiu. Actualment es troba en fase d'instal·lacions. Un cop es revesteixi l'exterior, es completarà també el jardí i el tancat. Tornarem a visitar algunes d'aquestes cases ben aviat per veure les acabades i també en descobrirem d'altres de noves. Això no s'atura!